Hola, jo sóc el Pol Jo sóc l'Aina, i us venia a parlar sobre Benderam. de Joan Vinyoli. Doncs Vinyoli utilitza una sèrie de temes en tot el seu llibre, com poden ser la mort, el pas del temps, la natura. El títol té una sonoritat, ja que prové del roure treballat en forma de xapa o fil, que per tant també ens parla de la tardor de la vida, del moment de decadència física, i també podem dir que és el seu punt àlgid de la seva vida poètica, ja que és un símbol físic, moral i espiritual. Aleshores, ara us parlarem sobre les tres parts que té aquest llibre, en la qual la primera és... La primera és la natura. Es basa sobretot en la de Santa Coloma de Farners i de la comarca de la Selva, ja que és on va passar la major part de la seva joventut i infantesa, i allà, a través del paisatge, intenta buscar els seus orígens. Llavors, viatja al passat en aquest context de la tardor i li serveix per reflexionar. A més, veiem un cert cromatisme, ja que fa molta referència als colors, i també veiem que expressa l'angoixa i la solitud que sent a través del mar. La segona part d'aquest llibre, el tema principal és l'amor, sobretot que aquest amor és influït per la seva relació amb Isabel Abelló, i l'amor és vist com una salvació momentània davant l'absurd de la vida. Aleshores, aquest amor passa de l'amor al desamor i de la pèrdua al guany, ja que la realitat el fa tornar al dia a dia amb la frustració i l'engany. I també trobem poemes eròtics. La tercera part ens parla de la mort, ja que escriu el llibre quan està en una edat avançada i és normal que pensi en aquests temes. Llavors, utilitza el poder de la paraula per analitzar la vida més enllà de la realitat i explicar-nos el que no entenem. Trobem diferents influències, una d'elles és, per exemple, Nietzsche, que diu que has de ser coherent amb el que fas i que poesia i vida han d'anar units. També trobem una influència amb Rilke, que ens diu que la vida i la poesia hi ha d'haver un canvi constant. D'aquí ens surt la frase que hi trobem en un poema, que és I must do something of my poverty. Que diu que hem de fer alguna cosa amb la nostra pobresa, no? Que sempre hem d'anar buscant més i coneixent més coses, tot i que la seva major influència, considerada per ell, és de Carles Riba. Ara parlarem sobre les etapes de la vida de Joan Vinyoli, que segons la seva producció poètica podem diferenciar dues etapes. La primera etapa va de l'any 37 a l'any 63, en la qual és fidel al mestratge de Carles Riba i Rilke. En aquesta etapa publica 5 reculls i després no torna a publicar fins l'any 63 un llibre irregular i heterogeni on vacil·la entre seguir el que havia fet fins aleshores o una poesia nova. Llavors, la segona etapa és del 1970 al 1984 i aquí és la maduresa i la plenitud com a poeta, ja que s'ha trobat amb ell mateix. Llavors escriu 11 llibres de poemes i 2 reculls. També trobem influències de Rilke. A partir de Benderam s'inicia una etapa més intensa i més productiva en la seva obra, ja que, degut als seus problemes de salut, l'escriptura és la seva via escapatòria. Llavors, en aquesta etapa, els llibres que publica són, com sempre, d'amor, de mort i basats en una poesia, i al final de la seva vida, la poesia és la seva manera de fer front al pas del temps i l'existència fràgil. I fins aquí la nostra explicació sobre el llibre Benderam de Joan Vinyoli. Esperem que us hagi agradat.